El doctor Jaume Pedrós, president del Col·legi de Metges de Barcelona. Doctor Pedrós, bona tarda, benvingut. Un plaer, com sempre, que ens acompanyi. A veure, doctor Pedrós, perquè vostè ahir va fer una piulada que s'ha fet viral, com moltes de les que ha fet últimament, en què reclamava a Díaz Ayuso, li deia, el tancament perimetral de Madrid per racionalitat, per responsabilitat, per solidaritat. Ens agradaria que ens expliqués com veu la situació de Madrid i com valora les mesures que estan duent a terme. Bé, les que estan fent, o la informació del que estan fent, és correcta. Jo no sóc un expert, vull aclarir-ho, perquè hi ha molta gent que parla que diu que és experta. Jo sóc el president dels metges de Catalunya, ara en aquest moment represento tots els metges de Catalunya, i per tant et parlaré del que és el que ens preocupa, i el que ens preocupa, d'acord amb el que ens arriben els experts, és que la situació de Madrid des de fa moltes setmanes, i no ho diuen només els experts de Catalunya o de l'estat espanyol, sinó de tot el món, amb articles publicats, comparatius. Les dades de l'estat espanyol no són bones, però les de Madrid especialment són molt dolentes. I la situació radial de Madrid, l'efecte com a hub de comunicacions, tant a nivell internacional com del conjunt de l'estat, ens posa tots en una situació de molta preocupació, de veure com les mesures que són recomanades pels experts, inclús per experts de dins de la pròpia comunitat autònoma, no són aplicades. Llavors, aquestes mesures que s'estan fent són correctes, sí, però arriben tard, i jo crec que, sincerament, tinc la impressió de que no evitaran, potser ho inevitable. A mi el que em sembla és que tot això s'està barrejant amb elements que res tenen a veure amb la pandèmia, i que, en canvi, doncs, poden posar en risc no només el que s'ha fet en altres zones de l'Estat, sinó inclús les properes setmanes la situació de la infecció de la pandèmia al nostre país. Jo vull assenyalar que aquí s'ha fet una conducció, no estem per tirar coets, però la conducció des del mes de finals de juliol ha estat més que raonable, ha estat ben feta, s'ha anat a buscar el virus, m'ha dit també estan buscant el virus, vull dir que hi ha una actitud proactiva de traçabilitat, però sabíem que quan vingués la tardor, amb la tornada de les escoles, amb el canvi de temps, estem ja mirant el canvi de temps, ens ve un període en el qual la responsabilitat de les administracions ha de ser molt gran, i la dels ciutadans també. La diferència de comandament i, sobretot, l'actitud que ha tingut els equips d'atenció primària a Catalunya, que ha sigut i està sent molt important, segurament explicarien aquestes diferències. Però, insisteixo, nosaltres en aquest moment estem realment molt preocupats per la inacció de que crec que tothom coincideix amb certa raonabilitat que s'hauria de fer un tancament perimetral de la comunitat autònoma durant uns dies. I, doctor Pedrós, per què va fer aquesta petició vostè directament a Madrid i, per exemple, no es va parlar d'altres comunitats on també hi ha un nombre elevat de casos? M'estic referint, per exemple, a Navarra, a Castella-La Manxa, també. Què té d'excepcional a Madrid? Perdó, no li sap bé, perdoni. No, li pregunta. No, sí, li preguntava que per què vostè va parlar exclusivament de la comunitat de Madrid quan, per exemple, també Navarra o Castella-La Manxa tenen també nivells de risc de rebrot molt elevats. Miri, perquè hi ha zones del territori de l'Estat, també de Catalunya, hi ha alguna zona de Catalunya que hi ha xifres realment preocupants. Però, esclar, si, per exemple, ens referim, i no ho vull estar minimitzar, perquè, a part que me'ls estimo moltíssim, com tothom, pobres, ho estan passant amb també molta preocupació, la comarca de la Cerdanya. La comarca de la Cerdanya, l'extensió és més gran que l'àrea metropolitana de Barcelona, la de Madrid. Viuen 18.000 persones. No és cap hub internacional de comunicació. No té la connexió radial amb el resto de l'Estat. És a dir, les dimensions del problema no són les mateixes. Em sembla que és molt raonable pensar que la situació de la capital de l'Estat ja va passar amb la primera onada, perdoni, és que, a més, no estic invocant cap cosa nova. Només cal veure el que va passar amb la primera onada, el no tancar perimetralment Madrid, el que va passar a tota la zona d'influència, especialment, no només al conjunt de l'Estat, sinó especialment a Castella-La Manxa, a Castella-La Vella, tota aquella àrea d'influència, el que va succeir.
I jo em remeto als telespectadors que puguin veure articles que han fet de comparativa entre Madrid i Nova York, per exemple, a la qual són dos capitals amb gran afluència i d'irradiació tant de rebuda com de persones que marxen i venen, i quina era la situació de les dues ciutats, que era realment molt dolenta el mes de març-abril, i com Nova York actua, per què Nova York està com està i per què Madrid està com està. I veuríem les diferències, i jo crec que una certa inacció per part dels responsables polítics ha existit. Ho hem vist aquests caps dies, les tensions que hi ha a nivell d'administració, i jo, per responsabilitat, per racionalitat i sobretot per solidaritat amb la resta, ja que s'omple la presidenta de Madrid, doncs, de que Madrid és Espanya, doncs seguint la seva tesi, que no comparteixo, però sí que és igual, al final no és que sigui Espanya, és que formem part del món, el que passa a Xina, el que passa a França, ens acaba afectant a nosaltres per responsabilitat de molts que tens al costat, s'ha de fer un tancament perimetral. I aquesta és l'opinió que jo tinc i que comparteixo amb molts experts del nostre país, no només de l'Estat, no només de Catalunya, sinó del conjunt de l'Estat. Doctor Pedrós, moltíssimes gràcies pel seu anàlisi de les dades, no només a Catalunya, sinó també a la Comunitat de Madrid.